que es torne a parlar en positiu de la comunitat no ha de ser només un objectiu del Consell, ha de ser un pacte entre tots els representants dels valencians. No danyar mai la marca comunitat valenciana és el primer gran acord que hauria de dir deste debat de política general. Un pacte que tinga tres grans eixos. defensa de les senyes d'identitat pròpies, llengua, territori i cultura, defensa dels nostres sectors productius tradicionals i emergents i defensa d'un model de finançament en el, es, en el que es prime a les persones i els serveis que es presta abans que als territoris. M'agradaria que tots posarem en valor tot el que tenim de bo en la comunitat valenciana. Tenim excel·lents infraestructures i equipaments, una posició estratègica en el Mediterrani, un clima excepcional i un reconegut patrimoni cultural. Comptem amb sectors productius líders en exportació i producció com el turisme, l'automoció, la ceràmica, el calçat, el joguet, el moble, el textil o l'agroalimentari. El Port de València és el primer port del Mediterrani en tràfic de contenedors. Son referent nacional i internacional de trasplantament trasplantaments i comptem amb l'únic hospital d'Espanya acreditat per a realitzar tots tipus de trasplantaments de teixits i òrgans. Alacantins, valencians i castellonens, tenim motius per a sentir-nos orgullosos de la nostra terra i hem de defendre-la.